Tornem ara cap a la Garriga. Com sabeu, avui s'estan presentant els nous cursos de la Fundació Universitària Martí Lomà. Allà hi tenim a la nostra companya, la Clàudia Serra. Clàudia, què més ens podeu explicar d'aquests cursos? Doncs mira, Miqui, ara estic acompanyada de la Sílvia Rovira. Ella serà la persona que, bé, serà la docent d'un dels nous cursos que n'hem parlat abans. Aquest curs dedicat a la història de l'òpera. Sílvia, què ens en pots explicar una mica? Què aprendrà la gent que s'apunti a aquest curs? A veure, nosaltres des dels Amics de l'Òpera del Vallès Oriental i en col·laboració, evidentment, sempre amb la Fundació Martí Lomà, doncs estem oferint aquest curs de la història de l'òpera simplement per difondre el gènere de l'òpera. Perquè moltes vegades la gent té por a dir, bueno, això de l'òpera, què és? M'agradaria anar al Liceu, m'agradaria anar a l'Auditori de Granollers a sentir una òpera, però no entendré. M'agradaria anar a Sabadell, que també fan òpera. Què és això de l'òpera? Doncs aquests cursos estan pensats simplement per treure aquesta por, per difondre el món de l'òpera, per explicar tot el que és aquest gènere tan fantàstic que simplement parla de sentiments. I també posar, doncs, a part d'explicar què és l'òpera, explicar què és la veu, els tipus de veu que hi ha, i les emissions, etcètera, etcètera. I bé, farem un passeig per tota la història de l'òpera durant 10 sessions. I en aquestes 10 sessions, doncs, sentirem diverses àrees, conjunts, obertures d'òpera, i ens anirem a posar, doncs, a to amb tota aquesta evolució fantàstica que és la història de l'òpera i que, bueno, us convido a entrar en aquest món perquè us donarà molta felicitat. Per totes aquelles persones que ens puguin estar sentint a casa, no?, i que puguin pensar, ostres, això és interessant, entenc que això és obert a tothom, no cal tenir un nivell ni ser experta en òpera per apuntar-se a un curs com aquest. No, només tenir ganes, tenir ganes, i bueno, és el que ens deia el director de la Fundació, és el coneixement, aprendre, gaudir. I bé, la música mou masses, la música, doncs, té també una... és teràpia, i jo sempre repeteixo, és l'òpera i la música clàssica, és una taula de nàufrag, però fantàstica. Tens algun problema sense òpera i sembla com que, no sé, et connecta amb algú superior. I bé, i tu passes molt bé, aprenem i bé, bueno, fem amics de l'òpera. És la primera vegada que s'oferiran uns cursos específicament dedicats a l'òpera. S'han fet cursos dedicats a altres estils de música, però aquest serà el primer dedicat a l'òpera. El que passa és que vosaltres, des dels Amics de l'Òpera del Vallès Oriental, fa anys que teniu relació ja amb la Fundació Martí Lomà, heu anat fent coses conjuntament. Mira, sí, nosaltres existim gràcies a la Fundació Martí Lomà des del 2007, que ens va patrocinar la primera òpera pròpiament, diguem, nostra, la producció pròpia. Llavors va apostar per nosaltres i vam sorgir gràcies a ella. Llavors el que hem fet durant tots aquests anys, que ja portem ben bé 14, difondre el que és la música, la cultura liderística i sobretot l'òpera. I no és el primer curs que fem, sí que és el primer curs que fem aquí a la Fundació, però bueno, estem dins del Vallès Oriental, perquè som els Amics de l'Òpera del Vallès Oriental, doncs a moltes de les nostres seus ja hem fet, doncs, cursos, etc. Últimament hem fet a Granollers amb la Universitat Popular. Està tot a punt, això ho comenceu a l'octubre, no sé si teniu molta gent apuntada ja, si encara hi ha temps perquè les persones que puguin estar interessades es puguin apuntar, una mica com ho teniu preparat? Bé, encara hi ha lloc, vull dir, serà presencial aquesta vegada, perquè es perd una mica, diguem, ja hem fet coses en streaming, i es perd una mica la connexió humana. I aquí, vull dir, aquí parlem tots i fem amics i sentim les òperes, si ha de repetir-la, se repeteix, mireu aquest agut, mireu aquest passatge, mireu aquesta veu. Llavors són coses que potser un des de casa queda més fred,
hem apostat per això. Sílvia Rovira, moltes gràcies per haver-nos atès. Molta sort en aquest inici de curs, d'aquest nou curs dedicat a la història de l'òpera aquí a la Fundació Universitària Martí Lomà. Moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Doncs ja ho veieu, dues entitats, la Fundació Universitària Martí Lomà, aquests amics de l'Òpera del Vallès Oriental, que bé, feia anys ja que es coneixien i que col·laboraven, i que ara, a partir d'aquest octubre, bé, seguiran col·laborant, aquesta vegada amb un curs dedicat a l'òpera, a la història de l'òpera aquí a la Fundació Universitària Martí Lomà. El curs que començarà a principis d'octubre, totes aquelles persones que estiguin interessades doncs poden consultar la pàgina web de l'entitat, allà trobaran totes les ofertes que hi ha disponibles. No sé, Clàudia, si tu li has pogut donar un cop d'ull, si t'interessa algun curs, si n'has pensat de fer algun, perquè sé que això, aquestes coses a tu t'interessen bastant, eh? Sí, m'interessen. Tinc l'agenda bastant plena, tot s'ha de dir, però ara em quedaré aquí una estoneta i seguiré donant un cop d'ull a veure si em quedo amb alguna proposta. Varietat n'hi ha molta, és a dir, que segur que alguna cosa interessant trobo. I si no, sempre el pots fer de forma telemàtica, ja ho sentíem, vull dir que ho tens fàcil. Clàudia, moltíssimes gràcies.